En Tomeu està a punt de complir 55 anys. Afirma que és una edat complicada per quedar-se sense feina. Entre demà i dimecres finalitza la negociació a Madrid de l'ERO que afecta 85 treballadors d'aquí a Lloseta. Avui fan vaga de 24 hores, després de 12 dies sense deixar passar cap camió. Tothom està un poquet baix de moral perquè una empresa com aquesta mos tiren al carrer, sent a punt que no és que no vagi bé, que va beníssim, fa una doblada i tal i qual, i damunt de la peporrasa, tothom en el carrer. La darrera oferta de l'empresa, 30 dies per any treballat, 22 mensualitats i una paga única de 3.000 euros, va ser rebutjada pels treballadors per considerar-la insuficient. Creuen que Cemex, amb el que guanya, té marge suficient per augmentar-la a partir de demà. En Francisco és un dels treballadors més antics de la fàbrica. Porta 40 anys. L'ombra del tancament sempre ha estat present i ara pareix que es fa realitat. Sempre s'ha tancat aquesta fàbrica. No sé per què, sempre hi ha hagut problemes socials o algo que s'aclariren fa 50 anys o 60, però sempre han estat. No m'ho creia ni m'ho esperava perquè sempre havia viscut amb aquesta incertidusa. L'altra fàbrica afectada, Gador Almeria, també fan vaga avui, com a la majoria de plantes de Cemex a la península. Amb mariachis davant de l'ambaixada de Mèxic a Madrid. Així han protestat els treballadors de la cimentera contra la multinacional mexicana que ha presentat un ERO amb 188 acomiadaments a tot Espanya. Els sindicats han decidit mantenir la vaga de 24 hores a tots els centres de treball d'Espanya en no aconseguir un acord. Qüestionen la validesa dels motius al·legats per l'empresa, causes econòmiques, organitzatives i productives. Que Cemex, que esta empresa tiene beneficios, que no tiene por qué cerrar el centro de trabajo de Lloseta ni el centro de trabajo de Gádor. Consideren que es tracta d'un ERO injust dissenyat per maximitzar els beneficis. Ara que remunta el consum de ciment, no veiem comprensible que facin un expedient de regulació. Ja ha decidit l'empresa fer una neteja de personal. Jo personalment penso que d'aquí, perquè ja tenen declarat un paro tècnic i segurament que tornin a obrir, és la meva impressió. Han obtingut un benefici multimilionari i ara el que quieren hacer és cerrar dos fàbriques dejándos en la calle a 188 treballadors directos i quasi 300 treballadors indirectos. Després de l'anunci del tancament de les fàbriques d'Almeria i Lloseta, s'han anunciat projectes per reindustrialitzar les zones afectades.